Fins ara, senyor Lopager, no existia un conveni d'aquest perfil, d'aquesta mena, entre vostès i el Departament de Salut? Nosaltres fa temps que treballem amb el Departament de Salut, però diguem, aquí hi hem afegit tot l'àmbit de desinformació sobre el Covid, que òbviament això és recent d'aquest mateix any i per tant això no existia. Li he de dir també que a part del conveni amb el Departament de Salut tenim un altre conveni de característiques similars amb el Col·legi de Metges, i amb el Col·legi de Metges hem fet també altres actuacions de desinformació en matèria de salut, com són la desinformació sobre el càncer i la desinformació sobre les vacunes. I després hem fet una tercera actuació sobre aquells productes que teòricament prevenen o curen la Covid sense que naturalment hi hagi cap base científica que ho suporti. Aquest conveni preveu col·laborar en l'àmbit de la supervisió i control de les diferents comunicacions comercials a nivell de mitjans de comunicació, ràdio, televisió, evidentment, així com serveis audiovisuals sota demanda, plataformes d'intercanvi de vídeos, etc, etc. Clar, l'abastament és molt ampli. Com s'ho fan? Com s'ho faran per intentar controlar aquest veritable allau d'informació? Bé, diguem, nosaltres hi hem afegit en els mitjans tradicionals, que com vostè deia són ràdio i televisió, que són els mitjans tradicionals de regulació per part de les autoritats reguladores, doncs hem incorporat els serveis a la demanda i les plataformes d'intercanvi de vídeos i les xarxes socials. Hem de dir que molts dels continguts més de desinformació es troben en aquest àmbit de les xarxes. I per tant, nosaltres ja estem posant el focus en aquesta actuació. De dir, per exemple, que en plena pandèmia nosaltres ja vam denunciar una sèrie de continguts que trobàvem, en aquest cas, a YouTube, uns determinats continguts que creiem que eren clarament de desinformació, i YouTube els va retirar de manera immediata, igual que va retirar arreu d'Europa una gran quantitat de continguts. És a dir, que a poc es va fent una gran feina per part de les autoritats reguladores, i també és veritat que les plataformes, amb la seva funció d'autoregulació, cada vegada estan posant més mesures per combatre aquesta situació.